Doncs el salvament i socorrisme és un esport que va néixer ja més de 100 anys, va néixer a les nostres antípodes, sempre diem, a la part d'Austràlia, Oceania, Nova Zelanda. Llavors va sorgir com la manera de que els seus socorristes professionals de la vessant humanitària estiguessin entrenats. És a dir, ells van començar a establir que havien d'haver-hi socorristes a les seves platges i ells mateixos van ser els que els hi va sortir el neguit de veure si eren millors amb socorristes que els del poble del costat. Per tant, a partir d'aquí van crear les seves proves i això, a dia d'avui, ha esdevingut en un esport. Tot ve fruit de la professió amb la qual esdevé ser socorrista, és a dir, nosaltres comencem tenint tubs de rescat, podríem dir que a platja seria l'estri més senzill, és el tub que nosaltres sempre coneixem de goma, que li diem floppy, i després podríem dir que també necessitem la taula de rescat, i si anem a categories més grans és l'esquí de rescat. I en el cas en el que fos la competició de piscina, per exemple, els entrenaments de piscina, el que utilitzen és un element semblant, és el mateix, és el tub de rescat, que també s'utilitza a piscina, i l'altre són les aletes, que el propi socorrista ha de tenir amb algunes de les proves que fem a piscina, i el que seria el típic maniquí, que és el que hem de rescatar, que el socorrista ha de rescatar en les diferents proves que hi ha al maniquí. Doncs feia natació i un dia vaig veure com entrenaven els de salvament i vaig dir, bueno, per què no provar-ho? I ho vaig provar. Doncs que era com la natació, però diferent, podies fer més coses. Per exemple, una simple acció d'anar de 4 piscines es pot transformar en arrossegar un maniquí o passar per un obstacle. És molt diferent. Que pots fer molts amics i que treballes en equip. Per exemple, per fer la prova que era de salvar, que va mort, treballes en equip. Hi ha moltes proves diferents i és molt entretingut, saps? I també hi ha equips i diferents modalitats, o sigui, córrer, taula i nedar, i a mi m'agrada molt la varietat. Comencem amb edats petites, els introduïm què són els estris de primers auxilis de rescat de la vessant humanitària del salvament i socorrisme, i a partir d'aquí, quan ells es vulguin treure la titulació, doncs seria perfecte. O sigui, no els hem d'ensenyar res més que la tècnica del rescat en si. A les categories petites segur que amb la prova que més gaudeixen és amb la taula de rescat. Vull dir, és l'element que ens distingeix amb aquestes categories més petites d'altres esports, no? És un nou repte per a ells i els encanta. El més divertit és la taula, perquè anar damunt d'una taula pots veure que et vas totalment protegit i a més al remar vas molt més ràpid i és divertit. I aquest any que he provat taula és xulo i a part quan agafes les onades és una sensació, no sé, divertida.